L'Estartit és el poble del Baix Empordà on aquest diumenge els electors i electores han hagut de prendre més decisions. I és que, a diferència de la resta de municipis de la comarca, han hagut d'ensobrar tres paperetes. En aquestes tres urnes que tinc aquí al darrere, els estardidencs i estardidenques han expressat les seves preferències per governar des del més local al més global. A la meva dreta, l'urna de l'entitat municipal descentralitzada de l'Estartit. Al mig, l'urna del ple de Torroella de Montgrí. I a la meva esquerra, l'urna del Parlament Europeu. És la segona vegada que els veïns i veïnes de l'Estartit decideixen de forma autònoma com gestionen un pressupost de més d'1,3 milions d'euros. L'entitat municipal descentralitzada de l'Estartit va néixer el 2014, poc abans de les darreres eleccions municipals. Es donava llum verd així una històrica reivindicació del poble de tenir autogovern. Arribar a l'EMD no va ser fàcil. Va caldre un acord de plenari i informes favorables de la Generalitat. Aquesta va considerar que el poble tenia la naturalesa geogràfica, històrica, social i econòmica per gaudir d'autogovern. A nivell pràctic, l'EMD estardidenca funciona com un ajuntament, amb els seus representants electes, el seu pressupost i les seves competències. Fent un símil polític, és com una comunitat autònoma dins l'Estat com podria ser Catalunya i Espanya. Pel que fa als pressupostos i competències, aquests estan definits per llei a través d'uns coeficients per obres i serveis, població o en base al turisme. La gestació de l'EMD va ser un procés llarg que va començar l'any 2002, després d'anys de reclamació sobiranista. Llavors es van iniciar els estudis previs per determinar quins límits havia de tenir la institució i si l'Estartit complia els requisits per disposar-la. Després que el procés quedés aturat l'any 2010, el govern municipal sorgit de les urnes el 2011 el va tornar a tirar endavant. De fet, era un dels punts de l'acord de govern tripartit entre Convergència i Unió, l'Est i el PP. Aquestes eleccions municipals, els veïns i veïnes del nucli costaner han escollit els representants del ple de Torroella i també qui volen que governi l'EMD. Es presentaven quatre candidatures. En el conjunt de Catalunya hi ha 64 EMDs. De fet, que en un municipi hi hagi més d'una urna no és un rar avís a l'Estat espanyol. A les Illes Balears i Canàries encara és més extrem, i és que hi ha nuclis amb EMD que aquest diumenge han votat a les eleccions europees, autonòmiques, governs insulars o cabildos, municipals i a l'EMD.